Deixeu anar ja. Sí, tranquil, tio, cap problema. No hi ha cap problema. Qui és? Star-Lord. Qui? Star-Lord, tio. És igual, d'això. Hem detingut aquestes 5 a Xandar. Escolteu els antecedents. Drax, el destructor, des que va matar a la seva família, va per la galàxia buscant vengança. Gamora, soldat, assassina al Sou, buscat per més de 12 homicidis. Rocket, buscat per més de 50 carrets per robatori de vehicles. I així que és? Groot va viatjar últimament com un planta persona de Rocket. Peter Jackson Will, també conegut com Star-Lord. Què li diu així? Només el mateix, se li busca principat per carret d'agressió i estafa. Ho sento, no sabia com funcionava aquesta màquina. Això és meu. Idiota, treure aquesta auricular. Ara. Es fan dir les guardians de la galàxia. Quina colla de imbècils.